A banda de l'interès i l'actualitat que pugui tenir l'argument de l'obra, quins són, però, els elements que individualitzen el tirant entre les novel·les de cavalleria del seu temps i en fan una novel·la moderna? Jo penso que allò més característic i més distint és la versemblança, és el realisme d'aquesta obra. Però d'això ja se n'ha parlat, de Massa Alonso va parlar molt. A mi el que em sembla més important d'aquesta novel·la és que és una novel·la que s'adapta a les circumstàncies històriques del moment. És un realisme que es pot qualificar d'utòpic. És com, per donar un exemple concret, si avui en dia els americans inventessin un Rambo que solucionés d'una manera eficient i dinàmica els problemes dels camps petrolífers i eliminés el Saddam Hussein en qüestió de dies i de manera molt eficaç. De manera que Tirant fa precisament això, soluciona els problemes que tenia plantejada la cristiandat a la seva època i ho fa fent precisament tot el contrari del que anava fent Muhammad, que era el gran turc, que anava conquerint tot l'Orient i estava ante portes d'Itàlia. Es proposa de redimir, de salvar la cavalleria i de redimir el món cristià. El segon objectiu l'acompleix perquè domina i conquereix tot el nord d'Àfrica i es cristianitza en massa, és un èxit total. Pel que fa a la redempció de la cavalleria, això ja és més dubtós. Més dubtós perquè sembla que hi ha un desencís i això ho podem veure en molts moments de la novel·la, però amb un fet fonamental, al meu entendre. I és que si els reis són per definició els caps de la cavalleria i els emperadors també dins d'una societat jeràrquica estarien al capdamunt d'aquesta piràmide social, que passa a la novel·la és que hi trobem una sàtira molt sutil, molt refinada dels emperadors, dels reis. Ironia, realisme, versemblança. Això mateix és el que en destacà Cervantes i el que li feu manifestar que el Tirant era el millor llibre del món. En efecte, a l'escrutini de la llibreria de Don Quixot, el capellà salva del foc i omple d'elogis tres llibres, entre ells el Tirant, mentre que un gran nombre d'altres llibres de cavalleria són condemnats a la foguera com a responsables de la bogeria del cavaller de la Manxa. Quan el capellà s'adona que el llibre que el barber té a les mans és el Tirant, exclama: «Válame Dios, que aquí esté Tirante el Blanco, dádmele acá, compadre, que hago cuenta que he hallado en él un tesoro de contento y una mina de pasatiempos. Digoos verdad, señor compadre, que por su estilo es este el mejor libro del mundo. Aquí comen los caballeros y duermen y mueren en sus camas y hacen testamento antes de su muerte con estas cosas de que todos los demás libros de este género carecen. Llevadle a casa y leedle, y veréis que es verdad cuanto de él os he dicho». Una novel·la total, un llibre múltiple, comporta també múltiples interpretacions. Una de les més interessants és la que ha vist en el Tirant una clara finalitat pragmàtica com la que tenien els anomenats manuals per a cavallers. Crec que es pot defensar de que té elements d'un manual de cavalleria. Si agafem qualsevol tractat de cavalleria, com el de Bernabé Assam, es fa unes preguntes molt concretes. Què ha de saber un cavaller? I tot això ho contesta el Tirant, per exemple. Ha de saber els usos i costums dels cavallers, de la cavalleria, com contestar una lletra de batalla, per exemple, en quin terme s'ha de redactar. El Tirant té tota una col·lecció de lletres de batalla, moltes calcades de les lletres de batalla autèntiques de Martorell. Com escriure una carta amorosa, com tractar les dames, com presentar-se a la cort, com fer un discurs públic. Tot això està molt ben especificat en el Tirant. I, naturalment, allò que està millor especificat i més ben descrit és allò específic de la cavalleria, que és les armes. Els combats al trança, els combats individuals, els combats en grup i les estratègies, perquè moltes de les grans lliçons dels clàssics com Vegès i Frontí les trobem en el Tirant, però personificades. És l'heroi mateix, és el Tirant el qui les posa, les du a terme. Fos quina fos la finalitat amb què Joanot Martorell l'escriví,
el Tirant s'ha imposat pel seu propi pes al llarg de la història. Editat per primera vegada a València per l'impressor Nicolau Spindler l'any 1490, fou reeditat 7 anys més tard a Barcelona pels editors Pere Miquel i Diego de Gumiel. D'aquestes dues edicions, interessants mostres dels primers passos de la impremta als Països Catalans, se'n conserven actualment només 4 exemplars complets o gairebé complets, 3 de la primera i un de sol de la segona. La Biblioteca de la Universitat de València té com una de les joies més preades al seu fons un dels exemplars de la primera edició. Tenemos ante nosotros uno de los 3 ejemplares que se conservan de la primera edición del Tirano Blanc. Este es el que pertenece a la Biblioteca de la Universidad de Valencia según el testamento por el que dona el Marqués de Dos Aguas en 1843. Tenemos aquí el inventario que recoge todas las obras donadas por el Marqués y esta es una de las que podemos considerar de las piezas fundamentales. La encuadernación que tenemos en la actualidad fue realizada en el siglo XIX. Se han cortado algunos de los márgenes i falten alguns quadernillos. Els altres 2 exemplars de la primera edició, que presenten diferències tipogràfiques a la portada, es conserven a Londres i a Nova York. En aquesta mateixa ciutat, custodien també l'únic exemplar conegut de la segona edició. Al cap de molt pocs anys, l'obra ja era coneguda en altres països, segons demostren les traduccions que se'n van fer. A la primera meitat del segle XVI, el Tirant fou traduït al castellà i a l'italià, i durant el segle XVII, al francès. Gràcies a aquestes traduccions, el Tirant fou conegut i deixà la seva empremta en escriptors com Cervantes, l'elogi del qual ja coneixem, Ariosto, el gran poeta italià del Renaixement, o el dramaturg anglès Shakespeare. Malgrat l'èxit inicial que suposen les 2 primeres edicions del segle XV, el Tirant no tornà a ser editat en la seva llengua original fins a finals del segle XIX, en una vella edició modernista a càrrec de l'erudit Marian Aguiló. A partir d'aquest moment, però, i tot al llarg del nostre segle, se n'han publicat diverses edicions, entre les quals destaquen les de Martí de Riquer i la de Josep Palacios, amb gravats de Manuel Boix. D'altra banda, en els darrers anys, el Tirant ha tornat a conquistar públics forans a través de les traduccions que se n'han fet o se n'estan preparant al castellà, al romanès, l'anglès, el finès, el francès, el neerlandès i el xinès. També darrerament, el Tirant ha seguit els passos de la difusió entre el gran públic per vies diverses. Edicions per a ús escolar o adaptades per a infants i joves, versions en forma d'historieta gràfica, adaptacions per a titelles i magnífiques i espectaculars versions teatrals. Pots veure com la teua mort o la vida està en llibertat. Demana misericòrdia i perdó, si vols la vida. No faré una acció tan vergonyosa. Més m'estimo bé morir que malament viure. Ah!
elegit capità major, per manament de l'emperador. Per començar, donarem als nostres cavallers una gran festa de benvinguda. Com les grans novel·les de tots els temps, el Tirant s'afirma com un tot acolorit i complex que pren elements de la realitat i de la tradició literària pretèrita per a constituir una nova realitat viva i autònoma amb una versemblança pròpia. El món de Tirant no és exactament el de Joanot Martorell, però tampoc no se n'allunya gaire. Parteix de la seva experiència vital i la recrea i supera per via literària. L'ambigua psicologia que algun autor ha vist en Joanot Martorell, aquell amor pel ritual i les formes de l'acció més que per l'acció mateixa, impregna tant la vida de Martorell com la de Tirant i la de tots els personatges del món de ficció que crea. Un mundo en el que las formas son mucho más importantes que los contenidos, o incluso diríamos donde las formas han reemplazado a los contenidos, porque en el mundo de Tirant lo Blanc, los caballeros se entrematan, uno diría, para poder cambiar carteles de desafío, para poder discutir puntillosamente las características que deben tener los combates, para pronunciar discursos generalmente muy largos, de una retórica muy rica sobre las razones de los combates. Y de este modo se crea en el mundo de Tirant lo Blanc una realidad que es parecida y al mismo tiempo esencialmente distinta de la nuestra, porque en ese mundo, en el mundo de Tirant, en el mundo de Pleyre de Mavida, se vive para cumplir ciertos ritos, para actuar de acuerdo a ciertas formas, porque la forma, la apariencia, la escenografía parece ser lo que motiva más profundamente las acciones de las personas. Y eso creo es lo que da al mundo de Tirant lo Blanc una personalidad única que lo diferencia no solo de nuestra realidad de lectores, sino también de la realidad de otras novelas caballerescas. La vida, els anhels i frustracions de l'autor i de l'època se'ns mostren reflectits en l'obra, en aquesta rica i travada història de ficció. Així com els miralls, en alguns moments decisius de la novel·la, retornen als protagonistes fragments de la realitat, unes vegades nítids, com en la declaració d'amor de Tirant a Carmesina. Altres desfigurats, com en l'escena culminant de la maliciosa ficció de la viuda reposada, en la qual fa creure a Tirant que Carmesina li és infidel? El mirall que és la novel·la reflecteix, estones fidedignament, altres de forma transfigurada, un home i una època. Como no sabemos gran cosa de la vida de Joanot Martorell, pues no sabemos si las anécdotas, la peripecia vital de Tirant refleja la vida de su autor. Pero lo que seguramente refleja Tirant lo Blanc es al hombre de su tiempo, el hombre excesivo, un hombre que vivía una aventura permanente, no solo en el campo militar, sino también en el campo de las costumbres, ya que la época en la que está escrita la novela es una época de transición, es una época en que muere la Edad Media y comienza la Edad Moderna, es decir, comienza el Renacimiento, que es la inauguración de lo que diríamos es una sensibilidad y una cultura moderna, y algo de eso se expresa indudablemente en la manera de ser de Martorell,
que tiene todavía en sus, en Tirano Blanc, perdón, que tiene todavía en sus comportamientos muchas características de un hombre medieval, pero que es también ya un hombre moderno en el sentido de que es capaz de tomar distancia consigo mismo. Es un hombre que se mueve no solo a través de la fe y del instinto, sino también de la razón, que tiene una distancia crítica, y diríamos incluso que es capaz de burlarse de sí mismo. Y en eso, pues, indudablemente que el personaje de Tirán Lo Blanc expresa un mundo, expresa una época, expresa una cultura y una sensibilidad. Jo més aviat creuria que Tirán és el que volia ser Jeannot Martorell. Té moltes dades similars. Per exemple, una cosa molt material, l'armadura. Sabem exactament com era l'armadura i quan pesava l'armadura que tenia en propietat Jeannot Martorell. I Jeannot Martorell descriu l'armadura de Tirán Lo Blanc. Totes dues, que pesaven 18 quilos, són iguals. I són iguals a una armadura que es conserva de la mateixa època a la Wallace Collection de Londres. És a dir, que hi ha uns moments d'un paral·lelisme evident entre el que és, com tot escriptor al cadavall, el que és Jeannot Martorell i el seu heroi. No és que Tirant sigui un Martorell. Tirant és un cavaller errant. Els models de Tirant, com a figura literària, no és el seu autor. Són els cavallers com un Geoffroy de Toisy, com un Pedro Vázquez de Saavedra, com un Felip Boil, etc. És a dir, els cavallers errants que existien, i molts que van seguir aquell currículum tan típic com el Vázquez de Saavedra, que es van donar a conèixer com a cavallers errants, participant en torneigs i en passos d'armes, i després van comandar galeres contra els turcs. Han passat 500 anys des que el Tirant, la gran novel·la de Jeannot Martorell, s'edità per primera vegada. En aquest lapse de temps, ha mantingut la vigència i s'ha imposat com un clàssic del gènere narratiu. Creo que lo más importante que cabría decir respecto a este libro es que no solamente tiene una importancia histórica, una importancia cultural, sino que es una novela enormemente entretenida, una novela muy divertida. No es una novela solo para estudiosos. Es una novela que exige, por supuesto, un cierto esfuerzo, pero que, vencido ese obstáculo, el obstáculo de la prolijidad sobre todo, premia al lector, recompensa al lector con un inmenso goce, con un inmenso placer, con una inmensa diversión, porque se trata de una novela de una vitalidad, de una gracia, de una malicia, como realmente las grandes novelas que se han escrito. El 20 de novembre de 1490, Jeannot Martorell obria les portes de la novel·la moderna amb una obra que sorprengué els seus lectors per l'audàcia del plantejament, la riquesa de l'estil, la vivacitat dels personatges, la varietat de les situacions, per la novetat, en fi, que l'obra suposava. Aquestes mateixes raons són les que mantenen encara avui, 500 anys després, l'interès d'aquesta obra fresca, viva, captivadora, obra perenne i universal, alhora que profundament arrelada en la història cultural d'un temps i d'un país.